són les ruïnes d'un edifici abandonat ni es tracta d'un poble fantasma. Aquests locals comercials semiderruïts i freqüentats per ocupes són només un dels molts exemples de degradació de Cala en Blanes, una urbanització que va ser pionera en el seu moment en la indústria turística de Menorca i que avui presenta un aspecte tercermundista amb problemes de salubritat. Els empresaris de l'Associació Menorquina d'Hostaleria i Restauració de CAEP i l'Associació de Veïns exigeixen solucions que puguin atreure ajudes, subvencions i finançament. Una de les vies possibles, aconseguir la inclusió de Cala en Blanes a la xarxa de destinacions turístiques intel·ligents que coordinen la Secretaria d'Estat de Turisme i Segitur. A mig plat, cercar, sigui zona madura, una de les propostes que fem és un destí turístic intel·ligent, que també seria una manera d'aconseguir finançació de fora, per aconseguir que això torni a ser competitiu. Veïns i comerciants demanen als polítics un pla de feina amb un horitzó mínim de 5 anys que no deixi de banda les inversions a curt termini. Proposen reestructurar la zona d'aparcament de l'urbanització, millorar-ne les zones verdes i el mobiliari urbà i convertir la zona en una destinació pilot d'energies renovables per atreure la confiança d'inversors privats. Podrien rellar des de fer bulevards, des d'aconseguir un objecte que vingués com que una atracció grossa, no ho sé. S'ha de ratllar molt i hi ha molta feina per fer. I nosaltres el que volem és estirar-se mà cap a l'administració i fer feina junts. Les empreses instal·lades a l'urbanització generen, segons un estudi, més de 1.400 llocs de feina, el 16% de l'ocupació de Ciutadella.